L'afrontament d'aquesta pandèmia per part del govern espanyol ha estat molt guiada cap al control de la ciutadania i la disminució de llibertats, més que a mesures de protecció sanitàries basades en els pocs coneixements que tenien del virus. Els drets de les dones en salut reproductiva estan seguint aquesta mateixa directriu de pèrdua de drets no fonamentats en l'evidència que tenim sobre la Covid-19. L'OMS, a les seues primeres recomanacions a l'esclatar la pandèmia, recordava a l'atenció obstètrica internacional que les dones, contagiades o no, continuem tenint dret a una experiència de part satisfactòria i positiva. Especificava aquest organisme internacional que una experiència de part positiva inclou tracte digne i respecte, inclou l'acompanyament per la persona de l'elecció de la dona i que les dones tenim dret a estratègies pal·liatives de dolor durant el part, algo poc probable a molts hospitals actualment. A tot l'estat espanyol estem vivint un augment de la violència obstètrica amb instrumentalització innecessària del part vaginal, amb cesàries i induccions sense raó mèdica, a separació de mares i criatures protocolàriament, a dones que estan parint a soles sense les persones elegides per al seu acompanyament. No s'estan aplicant mesures farmacològiques del dolor a les dones que ho sol·liciten i molt sovint no es facilita l'inici o la continuïtat de la lactància materna a les dones que volen alletar. Hem de tornar a lluitar per tindre protocols d'atenció a l'embaràs, al part, postpart i al puerperi que estiguin actualitzats segons les guies i les recomanacions nacionals i internacionals. També per rebre una adequada atenció obstètrica i poder triar centre hospitalari en el qual ser ateses. Hem de tornar a lluitar a ser informades de totes les intervencions que es facen als nostres cossos i acceptar-les o no amb els consentiments informats. A la nostra comunitat hem aconseguit poder parir amb l'acompanyament de la nostra elecció i continuarem per poder mantenir aquest dret també en totes les proves i actuacions que es facen a l'embaràs, inclús l'avortament i la mort perinatal, inclús a la cesària programada o urgent i a totes les actuacions durant el postpart, tal com recull la nostra Llei de Salut de 2018. Universitat de València.